Les portes ferrades romàniques són constituïdes per batents de fusta que en la superfície externa tenen clavades diverses peces de ferro amb la doble funció d'unir les posts i reforçar els accessos. Batent de fusta reforçat amb ferramenta de ferro, que presenta el disseny habitual de les portes romàniques catalanes, consistent en un seguit de tiges disposades en horitzontal que s'obren en parelles d'espires oposades als extrems. Aquest motiu bàsic s'enriqueix, en aquest cas, amb una tercera parella d'espires oposades en S, al mig de la tija. Aquesta és decorada amb 3 estries paral·leles, 2 de les quals ressegueixen el dibuix cargolat de les espires. El conjunt es completa amb diverses ferradures alineades a la meitat superior, algunes d'elles decorades amb motius cisellats, potser relacionables amb el patrocini de Sant Martí.